I ara marxo, perquè la part final del programa avui la dedicarem una mica als gats, això almenys és el que m'ha dit el Guillem Martín, que jo vaig ser... Clar, quan us veig aquí, penso, ens tocarà ballar. No, avui no. Per cert, estem una mica... Prepararé alguna pel dijous. Ara, que s'haga la luz. Avui parlem de gats, Guillem. Parlem de gats perquè és curiós, perquè la secció final, que parlem de xurrades, de coses d'internet, TikTok, coses virals, encara no havia portat res de gats. És veritat. Són uns dels grans protagonistes. I els tres tenim gats. Els tres tenim gats. I jo crec que la Laura també. Però el més ben educat és el meu. Sí, la Laura té gats. Tots tenim gats aquí. I el Guillem, la teva es diu Mixona. Sí, és un gat, però bueno, es diu Mixona. Un nom original per un gat. En tinc quatre, ara. Però bueno, els que tinc a casa són la Lili i el Bali, que després al final del programa... No es confongueu en pronunciar, no es diu Mixona, és molt diferent, això, Ah, no? Mitjona no. No, mitjona no ho digueu, perquè no queda bé. Què portem? No, mira, portava un recull de vídeos divertits, perquè els gats són molt divertits, són molt juganers, i aquí tenim el primer, perquè hi ha gent que els hi fa fer reptes i això és el que passa. Els que tenen gats sabem que quan veuen un fil o una cosa que penja, diguem-ne... No riguis, ja estem mal pensant. Que de debò. Tu sempre vas a parar al mateix lloc. Has notat el baby boom i que t'has cridat en el destapi, com es nota? Sí, jo soc dels principis del baby boom. Bé, doncs gats que es distreuen amb això, Què més? Després també he portat un vídeo que es va fer molt conegut a YouTube i també a totes les plataformes, perquè els gats, no sé si ho sabeu, però hi ha alguns que també parlen. No sé vosaltres, però a mi el que més m'agrada és el de José Luis! És boníssim. Que no sé si es deu dir José Luis Alamo, però... Un altre dels vídeos que també veiem molt a xarxa sobre els gats és això del tema dels cogombres. Jo ho he provat amb el meu i el meu no ho fa. El meu, els meus tampoc ho fan, però es veu que els hi fa molta por un cogombre. Ah, sí? És un cogombre al terra i salten. He estat investigant i realment no hi ha cap cosa lògica, cap explicació científica, simplement, que és una cosa estirada, que tal, que els hi fa por, i quan la veuen és una cosa nova, doncs s'espanten. Però he portat un petit vídeo perquè veiem aquests moments. Déu-n'hi-do. Guillem, ens queda un minut. Ens queda un minut. Vinga, fem un últim vídeo. Hi ha temps o no? Hi ha temps, sí, perquè és un vídeo molt breu i, de fet, és dels meus gatets. Perquè després hi ha altres amos de gatets que es dediquen a fer coses com aquestes. El tema és gats del Guille. La Lili és pianista. I el Bali és un cantant bohemi. Té una mica de gana. Quina elegància. Bé, doncs això és el que li fa fer. Així ja els coneixeu. Li posa més ganes que tu davant del micròfon, Ell canta també, que ja ho sabeu. Sí, també ho intento, com el Bali. Doncs aquest ha estat avui al final d'aquest programa dedicat als gats, ja que som, doncs, en general una mica de gats tots plegats. A quina acabaré de mirar? A la 3? Aquesta. Que m'agafi bé per dir adéu. Tornem demà a partir de les 6. Gràcies, bona tarda.